quan en faltaven un minut i mig pel final de la primera part. Xavi O'Callaghan, el Barça jugant amb 5, llença O'Callaghan i marca. Va bé això, eh? Sí, sí. Agafa la pilota, la pota, s'enlaira amb els dos peus i amb suspensió llença. Com s'ha aixecat, fixin-s'hi aquí amb dos peus, com rectifica a l'aire la posició del cos, treu el braç a la banda contrària i pot llençar quan el portador...